Gràcies, Neus. N'estarem molt pendents i no deixam però de parlar de Podem, perquè el diputat de la formació morada al Congrés, Juan Pedro Illanes, ha denunciat a través del seu compte de Twitter, a través de les xarxes socials, que ha estat amenaçat pel seu company de partit, Juan Carlos Monedero. No permetré la intimidació i, per suposat, no deixaré de denunciar-ho si així passa, ha dit per Twitter el jutge. Illanes ha fet públic que Monedero l'ha advertit que fins al febrer pot dir coses que el molestin, però que quan tot torni a la normalitat, després del Congrés Nacional de Podem, vagi alerta amb el que diu. El magistrat ha remarcat que aquestes actituds les troba repugnants i que no callarà.